Com cada 14 de febrer, Sueca visqué ahir la multitudinària missa de la troballa de la Mare de Déu de Sales. Al convent es tornaren a repetir aquestes escenes. El temple, on es guarda la imatge de la patrona, es va omplir de gom a gom per a l'ocasió. Els fidels, a més, commemoraren els 649 anys de la troballa de la imatge per part de l'agricultor Andreu Sales. Esta vegada la cerimònia estigui presidida pel bisbe auxiliar de València, Esteban Escudero. Durant el transcurs de la missa va actuar el cor de la Societat Unió Musical de Sueca. No faltaren tampoc les autoritats polítiques i representants de la societat civil suecana. La Fallera Major de Sueca i la Comensadoreta de la Reial Associació Nostra Senyora de Sales realitzaren una ofrena floral a la Verge. Amb el cant del Te Deum es va encetar la commemoració del 650 aniversari de la troballa de la Mare de Déu de Sales. I dissabte passat, a la Biblioteca Suecana es va presentar el CD Patrimoni Litúrgic Valencià volum 9. Esta vegada el treball discogràfic està dedicat al valuós patrimoni musical de Sueca. Este CD té moltes virtuts musicals, però sobretot té una, que és un CD fet per suecans, o sigui, absolutament en gent de Sueca. Gent de Sueca, sobre l'any litúrgic sueca, aleshores és una obra coral. És una obra coral que hem fet tots nosaltres. I això és molt positiu. És molt positiu en el sentit que significa que quan els suecans ens posem tots a treballar en la mateixa direcció, ells són obres com aquesta, obres meravelloses. I això és el que tenim que ensenyar-nos un poc. Entonces ha pogut fer tot això al voltant d'eixe calendari típic de Sueca. Es comencem avui, el 14 de febrer, que és la primera festa patronal, anem seguint per Benissans, pel Cristo, per la festa de setembre, de la Mare de Déu, per la festa d'octubre, que celebrem també l'aniversari de la coronació, etc etc. I ja ho expliquem ahir, com tot això sempre anar precedint d'una tradició eucarística important en la celebració de les 40 hores, pues, també hem incluït el més representatiu musicalment d'aquest tipus de celebració. El treball Patrimoni Musical Litúrgic Valencià fou iniciat per la Comissió de Litúrgia i Música de l'Arquebisbat de València i la Càtedra d'Orgue i Clavicèmbal del Conservatori Superior de Música a motiu de la visita del Papa a València fa 2 anys. I avui estem també d'enhorabona perquè estem fent un acte que estem recuperant tot un arxiu sonor, tot un tresor que tenim els suecans que de vegades no ho apreciem. Jo crec que ens ha tocat a Josep, a mi, bueno, a aquesta corporació, està també així Maria Àngeles, vull dir, ens ha tocat a corporació, però jo crec que aquest projecte haguera estat la corporació que haguera estat, ho haguera rebut en els braços oberts. I ens hem satisfet doblement per dos costats. D'una banda, perquè recuperem tot un tresor que està ahí, que de vegades el veiem, l'escoltem tots els anys, però no li prestem l'atenció que li cal i per tant no el sabem apreciar perquè el tenim ahí. Passa, jo vaig anar una vegada a París i una xica d'allí no havíem anat mai a la Torre Eiffel. Bueno, pues bé, pues així passava això, moltes vegades no sabem apreciar allò que tenim. I dic que és doblement apreciable este treball perquè l'heu fet vosaltres, l'heu fet gent de Sueca. Sota la direcció de Vicent Ros, catedràtic del Conservatori Superior de Música de València, han pres part del projecte, entre d'altres, les Comensadoretes de 2007 i 2008, la Reial Associació Nostra Senyora de Sales, les dues societats musicals de Sueca, la Unió i l'Ateneu, o col·lectius com la Xala, Tabalaina, els Cors, Madrigal, Ad Libitum, el de la Unió Musical o l'Orfeo Sueca. En el cap de setmana dels Goya, Sueca visca també la seva gala de premis particular. Fou la que anualment serveix per triar els millors sainets i playbacks fallers. El centre municipal Bernat i Baldoví fou el passat divendres l'epicentre de l'atenció fallera. A mesura que transcorria l'acte presentat pel faller Juan Andrés Bèrnia, tots els presents al pati de butaques anaren eixint de dubtes. La falla Tro i Flama del Perelló fou una de les grans triomfadores de la nit, en endur-se el premi al millor playback adult per davant de la falla Vinguda 18 de juliol, segona, la falla Plaça de Cervantes, tercera, i la falla del Mercat, quarta. Pel que fa al millor playback infantil, el jurat va concedir el guardó als xiquets i les xiquetes de la falla Plaça de Cervantes. El segon premi fou per a la falla Troi Flama, mentre que el tercer i el quart anaren a parar a les comissions Avinguda 18 de juliol i Ronda del País Valencià, respectivament.
El premi a la millor mostra fou per a la falla Troi Flama del Perelló per davant de les comissions Via del Material, El Portal i Avinguda d'Espanya. Com a novetat, la Junta Local Fallera va instaurar els premis als millors solistes, sent guanyadora la falla El Portal, amb dos mencions especials per a les falles Ronda del País Valencià i Avinguda 18 de Juliol. Després d'un parèntesi per a sopar, es lliuraren els premis del 12è concurs de saineig Bernat i Baldoví. Esta vegada la falla Verge de Sales es va fer amb el Nelo més volgut, el de la millor obra, per Estrany Hàbits. El segon premi va anar a parar al grup de teatre de la falla del Mercat per Tot el que rellueix, mentre que la falla Sucro, amb les desdiches del Tenorio, va aconseguir el tercer Nelo. La Junta Local Fallera també va atorgar un quart premi a la falla Avinguda 18 de Juliol per l'obra La barraqueta del Nano. Altres dos Nelos molt esperats pel públic foren els dels millors actors i actrius. Sobre el faller Javier Bonillo, de la falla Verge de Sales, recaigué l'honor de ser triat el millor actor, mentre que la seva companya de comissió, Imma Orteig, es va fer una vegada més amb el de millor actriu. Mencions especials reberen en este apartat Raúl Signes, de la falla Sucro, i Rosa García, de la falla del Mercat. El premi al millor actor secundari fou per a Vicent Gorris, de la falla del Mercat, mentre que Maria Campos, també de la falla del Mercat, va aconseguir el guardó a la millor actriu secundària. Mencions especials reberen també els fallers Pep Furió, de la falla Sucro, i Cristina Campillo, de la falla Verge de Sales. Per últim, la velada va servir també per conèixer els guanyadors dels concursos de redacció de saineig i de poesia satírica. El guanyador del 5è concurs de redacció de saineig fou Jesús Grau. Mentrestant, el segon certamen de poesia satírica el va guanyar Josep de la Torre. I acabarem este temps de notícies amb imatges de l'històric concert que divendres passat tingué lloc a l'espai cultural Cines Avenida del Perelló. Amb un ple fins a la bandera, la banda municipal de València, dirigida per Pablo Sánchez Torrella, va retre homenatge al mestre Serrano. Amb música acabem. Més notícies el dimecres. Bona vesprada.